Buenos días, buen día. Comenzamos la segunda jornada del Congreso con la ponencia titulada Carencias del informe de PricewaterhouseCoopers sobre Radio Televisión Valenciana a propósito de la calidad periodística, a cargo de los profesores Gómez Montpart y Martínez Gallego de la Universidad de Valencia. El profesor Gómez Montpart es licenciado en Historia y en Periodismo, es doctor en Ciencias de la Información, es catedrático en la Universidad de Valencia desde el año 2002 y coordinador del grado y el área de periodismo desde la fundación de estos estudios en el curso 1999-2000. Anteriormente fue titular en la Universidad Autónoma de Barcelona, director del Departamento de Periodismo y director de la revista científica Anàlisi, Quaderns de Comunicació i Cultura. Actualmente es el director de la sección Producción y Circulación de Contenidos de la Asociación Española de Investigación en Comunicación. Su carrera investigadora ha girado en torno al estudio de la historia de la comunicación y la historia del periodismo en el siglo XX. Dentro de su amplio conjunto de publicaciones destacan en fechas recientes una publicación de referencia titulada La calidad periodística, teorías, investigaciones y sugerencias profesionales, como editor junto a los profesores Gutiérrez Lozano y Palau, que se ha convertido en fechas recientes en una publicación de referencia para abordar el concepto de calidad periodística, directamente relacionado con la ponencia que hoy nos presenta. Por su parte, el profesor Martínez Gallego es titular del área de periodismo y vicedecano de la Facultad de Filología, Traducción y Comunicación de la Universidad de Valencia. Sus líneas de investigación se centran en la historia del periodismo y la comunicación al País Valencià, el humor y la sátira en los medios de comunicación y el control de los medios de comunicación y sus consecuencias democráticas. Es autor y coautor de una veintena de libros, de un amplio conjunto de publicaciones, entre las que destaca una publicación reciente, también directamente relacionada con la ponencia de hoy. Es el libro con el sugerente título El secuestro de la democracia, corrupción y dominación política en la España actual, un libro del año 2011 en el que es coautor junto a los profesores Piqueras, Laguna y Alaminos. En este libro se plantea la utilización de los medios de comunicación como una herramienta, junto al clientelismo, la corrupción, el neopopulismo, como una herramienta de control de la información política, como una herramienta de consolidación de hegemonías políticas que alteran el normal discurrir del sistema democrático, y se pone como ejemplo los gobiernos del Partido Popular en la primera década del siglo XXI en la Comunidad Valenciana. Por nuestra parte, agradecer a los profesores Gómez Montpart y Martínez Gallego su participación, y su participación en este congreso, y estoy seguro que nos van a ofrecer una muy interesante conferencia sobre este tema de actualidad directamente relacionado con el tema del congreso. Muchas gracias. Tiene la palabra el profesor Martínez Gallego. Bon dia, sí? Val. Bé, moltíssimes gràcies per la presentació, Pablo, i moltíssimes gràcies també als organitzadors del Comloc 2013 per convidar-nos a participar en aquestes urgents, a banda d'interessantíssimes jornades sobre radiotelevisió valenciana i el seu abrupte final. Nosaltres, com segurament hauran deduït alguns de vostès per el títol de la nostra ponència, ens sentim una mica protagonistes del procés. Ha estat un protagonisme no buscat. En un moment donat de la negociació entre el comitè d'empresa i l'empresa, Radio Televisió Valenciana, que es va produir en l'estiu de 2012, el comitè d'empresa es va adreçar, com després diré, a una sèrie de professors de la Universitat de València per si volíem entrar en el procés negociador bàsicament a través de la realització d'un informe, o millor dit, a nosaltres ens agrada dir-li d'un contrainforme que examinara, que posara en qüestió, si calia,
l'informe PricewaterhouseCoopers en el qual es basava l'empresa Radio Televisió Valenciana per a proveir l'acomiadament de pràcticament 1.200 treballadors. Aleshores entrarem, farem aquest contrainforme i és una mica la història que volem contar este matí. És una peça. He de començar dient que, en realitat, el tancament de Radio Televisió Valenciana s'ha produït des de la perspectiva dels treballadors, s'ha produït en dues etapes. Ara tenim molt recent el tancament de novembre, el definitiu, però no hi ha que oblidar que l'estiu de 2012 es va prendre una decisió d'una volada extraordinària, ni més ni menys que l'acomiadament d'aproximadament 1.200 persones, 1.200 treballadors i treballadores, que representaven una cosa així com el 75% de la plantilla de Radiotelevisió Valenciana. Diguem-ne que en el tancament de 2013, el que succedí fa unes setmanes, es posava remat a una tasca començada molt abans, pràcticament un any i mig abans. Per tant, nosaltres anem a parlar fonamentalment de la primera etapa. També parlarem alguna cosa de la segona, però fonamentalment de la primera etapa. El primer pas es va donar, el primer pas aparent, el primer pas públic, es va donar a principis de gener de 2012, quan el comitè d'empresa es va assabentar que la Radiotelevisió Valenciana havia contractat o tenia la voluntat de contractar a una empresa externa una assessoria per a fer l'ajust laboral. Com tots vostès saben, finalment aquest contracte es va produir amb Garrigues Advocats, que va ser l'empresa finalment contractada per tramitar els acomiadaments. Però era el moment en què sabien que anaven a haver acomiadaments. Ara bé, en paral·lel, i això inicialment va ser totalment desconegut per als treballadors de Radiotelevisió Valenciana, per als seus sindicats i per al seu comitè d'empresa, Radiotelevisió Valenciana havia llogat també els serveis d'una altra consultora, la que ara, diguem-ne, ens interessa, PricewaterhouseCoopers, Asesores de Negocios Societat Limitada, per encarregar-li un informe on devien constar les causes tècniques que motivaven la necessitat de l'ERO, de l'expedient de regulació d'ocupació. Aquest informe, però, estava elaborant-se realment des de principis de 2011. Atenció, des de principis de 2011, perquè l'empresa PricewaterhouseCoopers havia sigut contractada, s'havia assignat la contractació a finals de desembre de 2010, quasi un dia com avui, però de fa 3 anys. La contractació de Garrigues Advocats va costar a l'erari de Radiotelevisió Valenciana, a l'erari públic, 125.000 euros i la de Pricewaterhouse, el contracte es va tancar en 185.000 euros. Doncs bé, en el ple del Consell d'Administració de Radiotelevisió Valenciana, que es va fer un 18 de juliol de 2012, quan a les Corts algun diputat va dir allò de això és un col d'estat, entendran ara la coincidència de les dates, un 18 de juliol de 2012 es va prendre una determinada decisió en el ple del Consell d'Administració de Radiotelevisió Valenciana, dirigit en aquest moment per José López Jaraba, i allí es va acordar la reestructuració, eufemismes, de la plantilla de Radiotelevisió. El ple tenia a la vista, òbviament, l'informe emès per PricewaterhouseCoopers amb el títol de Modelo organizativo actual y propuesta de modelo objetivo para Radiotelevisió Valenciana, lliurat en juny d'aquest any. Des del 3 de desembre, els lectors del temps saben que l'informe que tenia damunt la taula el ple del Consell d'Administració de Radiotelevisió Valenciana no és
l'informe Pricewaterhouse que després van conèixer els treballadors de Radiotelevisió Valenciana ni els que van conèixer qui ara mateix està parlant-vos i qui m'acompanya, el professor i col·lega Josep Lluís Gómez Montpart. A nosaltres ens donaren una altra cosa, ens van donar el mateix informe però molt aprimat, molt abreviat i és sobre ell sobre el que tinguérem que treballar. En realitat hi havia dos informes, un que se'l reservaren, un que era material reservat, confidencial, amb el qual treballava el ple del Consell d'Administració de Radiotelevisió Valenciana i un altre que va ser el que oferiren als treballadors, al comitè d'empresa, per a encetar les negociacions i que és el que finalment nosaltres avaluem. Però bé, a banda d'aquest model organitzatiu, és a dir, d'aquest informe més per PricewaterhouseCoopers, també tenien damunt la taula les auditories de comptes fetes per l'empresa Ernst & Young de 2009, 2010 i 2011. El cas és que el 24 de juliol, uns dies després, es va realitzar la primera reunió entre la direcció d'empresa i els representants dels treballadors per exposar les causes que motivaven l'acomiadament col·lectiu. Segons l'informe Pricewaterhouse, Radiotelevisió Valenciana comptava, en juny, en aquest moment, en 1.695 treballadors i proposava un excedent de plantilla de 1.295. Aprimada d'aquesta manera, la nova plantilla de Radiotelevisió quedaria en 400 treballadors i treballadores. Doncs bé, durant el període legal de les negociacions, que la llei estableix en 30 dies, l'empresa aportava com a prova de la necessitat del reajustament de la plantilla, efectivament, l'informe PricewaterhouseCoopers. Inicialment, fins i tot amagant-lo. Nosaltres pensàvem que amagava l'informe real. Ara sabem que l'informe real no és que el va amagar una estona a l'inici de les converses, a l'inici de les negociacions, sinó que el va amagar definitivament. No l'ha mostrat mai i recentment, com he dit, uns periodistes del Temps han tingut accés a ell i està publicat. Una ressenya està publicada en el número de 3 de desembre que tenim ací al costat. Bé, les negociacions començaren. Ja he explicat al principi que el comitè d'empresa es va posar en contacte amb 3 professors de la Universitat de València. Qui tinc al meu costat, Josep Lluís Gómez Montpart, la companya Carolina Moreno i jo mateix, per a que fèrem aquest contrainforme en el qual es basa la ponència d'aquest matí. Entre el 24 de juliol i el 10 d'agost, ja que anar fent una narració circumstanciada dels esdeveniments, va haver 10 reunions entre comitè d'empresa i empresa. 10 reunions que es tancaren, com tothom sap, sense cap acord. El trencament, això sí, va ser absolutament unilateral. Els treballadors volien continuar negociant, com ha passat en el segon tancament, també volien continuar negociant, però no ha estat possible. L'empresa va decidir tancar les negociacions fins i tot abans, no sé si ho contaren ahir els treballadors de l'ENS, abans que el plaç legal hagués acabat. Per tant, vulnerant la pròpia legislació que és molt favorable precisament als acomiadaments des de la publicació especialment de la darrera reforma laboral, però així tot es van saltar els terminis procedents. Bé, a partir de l'1 de setembre de 2012 començaren a confegir-se les llistes de treballadors que anaven a ser acomiadats. Començaren a confegir-se amb el desconeixement del comitè d'empresa, com després reflexaria la famosa sentència de principis de novembre de 2013. Al final d'aquest mes, de setembre, els sindicats, amb representació amb els treballadors del grup Radiotelevisió Valenciana, van presentar demandes de nul·litat de l'ERO davant dels tribunals. El 30 de novembre, un mes després, deixen Radiotelevisió Valenciana els primers treballadors, aquells que s'han adherit voluntàriament a l'ERO. I el 18 de desembre, els treballadors de Radiotelevisió Valenciana comencen a rebre els no menys famosos correus electrònics que els informen d'estar en la negra llista dels acomiadaments. Comença, aleshores, un degoteig que durarà molts mesos, durarà pràcticament un any, fins al 31 d'agost de 2013.
Enmig, però, i això volem emfatitzar-ho, s'havia produït un fet molt rellevant. En abril de 2013 havia sigut nomenada directora general de l'ENS Rosa Maria Vidal, una advocada que provenia del despatx Broseta de València. En arribar al càrrec, Rosa Maria Vidal va voler saber l'estat de tramitació de l'ERO i encarregar a Garrigues Advocats, una empresa prèviament contractada, com hem dit, que li fera un informe, l'informe corresponent. A més de les xifres d'afectats, ja acomiadats o pendents de ser-ho, la nova directora general també va rebre la recomanació de desafectar alguns treballadors de l'ERO, com ara locutors de programes de ràdio de màxima audiència o, sobretot, tècnics de diferents matèries de caràcter únic en la seva qualificació o d'absoluta necessitat per al funcionament de l'empresa. O diré ras i clar, si no desafectava a un bon conjunt de treballadors, tècnicament era impossible que la radiotelevisió valenciana funcionara. Era impossible que mantinguera les seues emissions tant en ràdio com en televisió. Les desafectacions de l'ERO, traure gent de l'ERO, acabaren incloent ni més ni menys que a 186 treballadors i treballadores, pràcticament 200, evidenciant la escassa, la poca, la nul·la solidesa dels arguments tècnics de l'informe PricewaterhouseCoopers, si em permeten, donant-li la raó a aquests 3 professors, entre els quals m'incloc, i també Josep Lluís, que havien fet precisament un informe que també assolia aquest plantejament, és a dir, que estava fet en aquesta mateixa direcció. La sentència de 4 de novembre de 2013 del Tribunal Superior de Justícia de la Comunitat Valenciana diu textualment al final: declaramos la nulidad de la decisión adoptada en fecha 21 y 22 de agosto de 2012 en relación a la medida de extinción de los contratos de trabajo de empleados de su plantilla con derecho a la reincorporación de los trabajadores afectados en sus correspondientes puestos de trabajo, condenando a la parte demandada, Radiotelevisió Valenciana, a estar y pasar por la presente declaració, és a dir, a la reincorporació de treballadors. A partir d'aquest moment, ho saben, els fets es van precipitar. El dia 5 de novembre, el president de la Generalitat, Alberto Fabra, anunciava, ben conegut a Castelló, anunciava que, descartado el camino que había decidido el Consell, solo queda la otra vía, que es, lamentablemente, proceder a la supresión del servicio público de la radio y televisión de ámbito autonómico. Radiotelevisió Valenciana, nascuda el 1984, anava a tancar. El president del Consell, Fabra, va dir que era una decisió precipitada, sens dubte, però que tenia l'obligació d'establir prioritats i el manteniment de la inversió pública en sanitat, educació i serveis socials restava per davant de prolongar-li artificialment la vida a Radiotelevisió Valenciana. Nosaltres sabem que era un argument demagògic, però era el seu. El tancament suposà llançar a l'atur a més de 1.660 treballadors i treballadores. Los despedidos que se abrazaban ayer por la mañana a raíz del fallo del Tribunal Superior de Justicia Valenciana lloraban por la tarde al conocer la decisión, explicava El País del dia 7 de novembre. Curiosament, en el comunicat sobre el tancament emès pel govern valencià es culpava, de forma més o menys vetllada, a la nova directora general, Rosa Maria Vidal, dels errors d'aplicació de l'ERO que havien dut al Tribunal Superior de Justícia a declarar la seva nulitat. Els errors tenen a veure amb les desafeccions de treballadors de l'ERO, és a dir, la reincorporació d'aixos quasi 200 treballadors als quals he fet esment fa uns segons, fa uns minuts. Però, en definitiva, el que cal recordar és la seqüència. De vegades la cronologia és extraordinàriament important. I així és la següent. Les mancances de l'informe Pricewaterhouse obliguen a la directora general a desafectar 186 treballadors i treballadores de l'ERO. El Tribunal Superior de Justícia es basa, entre altres coses, en eixa desafecció per declarar nul l'ERO
I el govern valencià, en comptes d'anar a l'origen del problema, que és la confecció, la mala confecció de l'informe PricewaterhouseCoopers, culpabilitza la directora general de la resolució judicial, que és tant com deixar caure sobre els seus muscles la decisió de tancament de Radiotelevisió Valenciana, quan, òbviament, la decisió no era de la directora general, era de la pròpia Generalitat Valenciana i es vinculava a l'informe PricewaterhouseCoopers i a la seva mala factura, dolenta factura. Bé, per què es tancava Radiotelevisió Valenciana? La veritat és que els rumors es dispararen immediatament. Ja no servia al seu principal propòsit, la propaganda governamental en clau partidista, donada l'estrepitosa caiguda d'audiència. Recorden que en el moment del tancament, no en els dies posteriors, quan va ser presa, per dir-ho d'alguna manera, pels treballadors, però en el moment del tancament l'audiència era del 3,8%, però la veritat és que altres radiotelevisions autonòmiques demostraven que les dades d'audiència no eren un destí malèfic necessari de les cadenes autonòmiques i, per tant, eren xifres, caldria dir-ho així, remuntables. El dia que s'anunciava, per exemple, el tancament de Radiotelevisió Valenciana, anava a presentar-se en un teatre de la ciutat de València la nova temporada de l'Alqueria Blanca, no sé si els sona a vostès, la sèrie que més audiència li havia deparat a la televisió pública valenciana. Per això dic que les xifres d'audiència eren remuntables des d'aquesta perspectiva. Segon rumor, que també va estar molt present, era econòmicament insostenible, era l'argument de la pròpia Generalitat. Però allò difícil de sostenir era el deute acumulat, que per molt que es tancara, Radiotelevisió Valenciana anava a continuar existint i pesant sobre les arques públiques valencianes. D'altra banda, la Direcció General de Radiotelevisió Valenciana, Maria Rosa Vidal, havia previst tancar l'exercici sense pèrdues econòmiques, equilibrant ingressos i despeses, i la cosa anava ben encaminada en aquesta direcció i permetia, en fi, pensar que el deute no continuaria almenys augmentant. La necessària readmissió de treballadors i treballadores en aplicació de la sentència del TSJ valencià, és clar, alterava el panorama, però convidava a fer una cosa que la sentència deia, negociar. El comitè d'empresa estava disposat a fer-ho, com segur que explicaren els treballadors de Radiotelevisió Valenciana ahir en aquesta taula, estaven més que disposats a fer-ho i, de fet, abans i després de l'anunci del tancament van presentar diversos plans de viabilitat. Tots ells suposaven una reducció en alguns casos molt important del deute acumulat. Una altra hipòtesi era una ordre de Madrid sobre la comunitat autònoma intervinguda a la que se li exigien una sèrie de retalls sistemàtics de la despesa pública per assolir la famosa quota del dèficit públic establerta pel govern i carregada a les administracions autonòmiques, molt més, com és sabut, que a l'administració central. Si més no, de manera immediata, i la reducció del dèficit es planteja de forma immediata, no a llarg termini ni molt menys, el tancament anava a resultar més car que la continuïtat de l'ENS, perquè calia fer front als costos d'acomiadament, encara que foren 20 dies per any treballat i no 45 dies per any treballat, però anava a ser una despesa extraordinària i a això caldria sumar el manteniment de les instal·lacions. En fi, el càlcul s'ha fet en 65 milions pel que fa a l'acomiadament dels treballadors i en quasi 150 si sumem l'acomiadament al manteniment de les instal·lacions. Molts diners que havia que imputar ràpidament al dèficit. Bé, nosaltres, a banda d'estudiar qüestions de comunicació, som també historiadors de la comunicació i hem de dir que caldrà segurament esperar un temps i el coneixement de la documentació, ara de segur reservadíssima, amagadíssima, per saber les últimes raons de la decisió de tancar Radiotelevisió Valenciana. Siga com siga, una de les qüestions que es debat és fins a quin punt aquesta decisió va ser sobrevinguda o s'emparava en una estratègia que venia de lluny, que venia des del moment en el qual es va acceptar o es va promoure i a continuació acceptar l'informe PricewaterhouseCoopers, tot i sabent que es tractava d'un paper
que no encertava en el diagnòstic i, com a conseqüència, no dissenyava un model futur viable. És una hipòtesi. Potser s'estava preparant el camí per a que en un moment determinat es poguera prendre la decisió tècnicament avalada per un informe de PricewaterhouseCoopers de tancar la radiotelevisió valenciana. No hi ha que oblidar que la present legislatura, que començà en novembre de 2011, s'encetà també amb un extraordinari debat que va irrompre en l'agenda pública dels mitjans de comunicació, en fi, en l'agenda pública dels estudiosos de la comunicació també, sobre el possible tancament per insostenibles d'algunes televisions, radiotelevisions públiques autonòmiques. Bé, l'informe PricewaterhouseCoopers, modelo organizativo actual y propuesta de modelo objetivo para radiotelevisión valenciana, que és el seu nom, es deia que era el resultat de les anàlisis realitzades durant els mesos de desembre de 2010, gener de 2011, fins a abril de 2011, però també durant els mesos de maig i juny de 2012, atenció, sobre la base de la informació facilitada per la pròpia radiotelevisió valenciana i les reunions mantenides amb la direcció de Radiotelevisió Valenciana. Y deia explícitamente, PricewaterhouseCoopers no ha realizado verificación alguna en cuanto a la exactitud o veracidad de dicha información. Bé, sembla una obvietat que aquesta advertència no invalida l'informe, però no tranquil·litza en absolut a qualsevol potencial lector. Està afirmant que la seva documentació no és de primera mà, no és primària, que la seva documentació és una documentació secundària i proporcionada per part, per una de les parts absolutament implicada en la qüestió de l'ERO, en la qüestió de l'acomiadament, que és la pròpia empresa. No sabem, per tant, si la informació que li va passar Radiotelevisió Valenciana als fautors de l'informe PricewaterhouseCoopers és una informació completa o incompleta, és una informació esbiaixada o és una informació recta. Bé, l'informe Pricewaterhouse es dividia en una sèrie de capítols, vaig a fer referència a d'ells i immediatament a continuació vaig a passar-li la paraula al meu company Josep Lluís Gómez Montpart per a que entre en profunditat en el seu anàlisi, que és el que fèrem l'estiu de 2012. El primer capítol feia balanç sobre l'entorn audiovisual en crisi en el que es movia Radiotelevisió Valenciana. Pretenia ser una mena de diagnòstic de situació que justificara la necessitat del caminar envers un nou model radiotelevisiu. El segon i el tercer capítols establien les bases d'aquest nou model. El quart, pot ser el més delicat, parlava del model organitzatiu que es proposava a partir, diríem, de la poda de l'existent, és a dir, de la gran retallada dels treballadors i treballadores de la televisió valenciana, la radiotelevisió valenciana realment existent. El cinquè capítol establia una proposta d'organització de les seus, dels llocs on es troben les diferents dependències de radiotelevisió valenciana i els centres de producció. I el sisè pot ser, des del meu punt de vista, l'únic que té una certa validesa, si em permeten ho diré en valencià, un cert trellat, exposava les implicacions econòmiques associades a la implantació del nou model. Però jo no vaig entrar en aquests capítols i li cedisc la paraula a Josep Lluís Gómez Montpart. Josep Lluís, com vulguis. Bon dia i moltes gràcies als organitzadors d'aquest congrés per donar-nos l'oportunitat d'explicar alguns detalls de l'informe que va fer PricewaterhouseCoopers. La primera cosa, com assenyalava el meu company, el professor Francesc Martínez, és que ara coneixem i sempre s'havia sospitat que hi havia dos informes. Un primer del 2011, del que pràcticament fins fa pocs dies no s'ha tingut coneixement, i, evidentment, el que estem analitzant. Les diferències substancials fonamentalment són 5 entre el primer i el segon informe. El primer, per exemple, s'amagava, millor dit, amb el segon, com s'havia de fer l'externalització, cosa que en el primer estava molt clar i, per tant, era una evidència que es donava diner a empreses privades
evidentment, d'amics i coneguts, com acostuma a fer normalment el Partit Popular quan fa aquesta mena de convocatòries. La segona és que la xifra de convidats era més alta amb el primer informe, per suposo que es van espantar, i el segon la van reduir. I, per tant, els que han finalment eixit en una primera instància no han arribat al miler, mentre que en el primer informe es parlava de 1.400, 1.500. O sigui que no el 70% o un 72% com finalment va estar, sinó es parlava gairebé de 80, 81, 82%. El tercer aspecte és que no es deia en cap moment, com tampoc s'ha dit en el segon informe, el cost de l'operació. Només es parlava del que reduirem de costos, de despeses, si evidentment fem una televisió amb molt menys gent i amb molt menys, òbviament, equips. Però el cost de fer tot aquest canvi, que sí que ja ha estat avaluat, entre altres pels partits de l'oposició, d'això no es deia absolutament res. Un quart aspecte és que amb el primer informe es feia esment de la gestió, de la mala gestió de l'equip de direcció i, per tant, carregava alguna, encara que molt suau, responsabilitat sobre la direcció de Ràdio i Televisió Valenciana els darrers anys. Aquí s'ha d'assenyalar que això coincidia amb un informe, amb el pla estratègic que s'havia preparat amb el període de Pedro García, que, per cert, continua tancat, un informe molt elaborat i que, òbviament, prenia també en consideració altres plans estratègics tant de dins com de fora de l'estat espanyol. Concretament, agafava els plans estratègics que havia fet TV3, Televisió de Catalunya, i Escau Televista, la televisió basca. També agafava de les transformacions de la BBC i, en fi, d'algunes altres televisions públiques europees. En aquest informe, que fonamentalment contestaven pel sistema de DAFO, per tant, d'oportunitats, debilitats, fortaleses, etc., molts dels quadres de la televisió valenciana, ells mateixos reconeixien no només tot un seguit d'errades i coses que es feien des d'un punt de vista de la gestió mal fetes, sinó que, a més, s'insistia en el biaix descarat des d'un punt de vista polític. Per tant, ells mateixos reconeixien que era una televisió terriblement institucional, terriblement esbiaixada, per tant, sesgada amb la direcció del partit del poder, etc. I, finalment, en el primer informe s'explicitaven programes que s'havien d'eliminar, que amb el segon informe, òbviament, tot això s'obviava. I es deien, en concret, els programes següents: Dossiers, Societat Anònima, Medi Ambient, Europa al dia i Cors. Bé, aquestes serien les diferències entre el primer i el segon informe. Si entrem en el tema del què es pretenia fer i com es pretenia fer, l'informe Pricewaterhouse, que en alguns moments sembla que està redactat, i, en fi, entengueu una mica la ironia, em sembla fet per becaris, més que per professionals de la comunicació, perquè algunes coses que es diuen són, en fi, molt pobres des d'un punt de vista d'argumentació i molt poc més elaborades des d'un punt de vista de pràctica professional o de coneixement. Fins al punt que a vegades es barreixen competències professionals de figures que no són comparables i, per tant, donen a entendre que un operador d'equip, per tant, un muntador de vídeos, és una tasca que és igual al que fa un periodista, pel fet que moltes vegades els periodistes i molts de Ràdio i Televisió Valenciana, en aquest cas de Televisió Valenciana, treballen amb el programa Hàbit i, per tant, en saben, per descomptat, també muntar edicions, però no és el mateix. Un muntador, a més, té cura de la qualitat de les imatges i de moltes de les coses que són imprescindibles. Bé, doncs l'única obsessió era que s'havia de racionalitzar les plantilles i, per tant, a la mesura que posaven persones al carrer i reduïen costos, doncs quasi era una operació, en fi, d'una aritmètica bastant pedestre. I, per tant, l'obsessió venia donada fonamentalment per tres aspectes. El primer era que calia augmentar la productivitat de totes. I la productivitat consistia en que, en fi, la gent ha de treballar més i millor i ha de fer més tasques de les que fa ara. Per tant, s'utilitza molt la paraula polivalència o que el que en l'argot professional entenem allò el periodista orquestra, que gairebé ho ha de fer tot. L'altre és que s'havia de disminuir el cost de la producció i el cost de la producció volia dir no només perquè es diminuïa la plantilla, sinó perquè s'havien de fer moltes coses que fins ara es feien d'una altra manera que permetés allò que fos més barat. Per exemple,
allargar les notícies. Si les notícies habitualment són d'un minut i mig, dos ja quan la cosa és molt important, doncs es tracta que les facin de 2, 2 i mig i fins i tot en algun cas 3 minuts, per la qual cosa es tracta allò d'estirar com si fos un xiclet. Alhora també el que es tractava és de recuperar coses que ja s'han fet d'un informatiu a l'altre, per exemple el del migdia per al del vespre o el de la nit, i doncs, en fi, recuperar coses sense tocar-les, amb la qual cosa vol dir que amb l'època de la instantaneïtat de les tecnologies comunicatives i gràcies, entre altres, a internet, en què, en fi, tant els mitjans de tota mena estan constantment rectificant, ampliant, modificant les notícies minut a minut, doncs es tractava que allò que ha servit al migdia tal qual vingui a l'informatiu de la nit i, per descomptat, els que puguin haver de continuïtat amb 24/9, per exemple. I finalment, que era el més important, era encarregar feines a empreses externes, feines, evidentment, que donessin diners i que costessin poc. Per tant, la que més donava i que a més era imprescindible era que tots els tècnics, operadors de càmera, operadors d'equips, etc., i molts altres, doncs, s'anaven al carrer i, per tant, havien de ser empreses que, en definitiva, subministraven els tècnics. Gairebé és com de dir-los vostès, sense tècnics, no poden fer res. Per tant, això és imprescindible i aquests els pagaran el preu que, òbviament, marqui el mercat, evidentment, amb diner públic. Això es reduïa fonamentalment a 3 aspectes. Un, molt menys redactors, quasi la meitat és el que es calculava, molt menys lingüistes, aquesta era l'altra qüestió. En fi, un cop més es demostrava que al Partit Popular no li interessa la llengua valenciana per res, en absolut, i per tant, doncs, en fi, en què hi hagi un o dos, de manera general, vol dir que moltes de les notícies no tenen per què passar pels lingüistes ni tenen que passar per correcció, i, per descomptat, pràcticament sense cap tècnic. Allò, operadors de càmera, operadors d'equip, tot això desapareixia perquè s'anava a empreses privades. S'externalitzava pràcticament tot el que no fos informatius i els informatius, a més, quedaven en mans, en fi, moltes vegades, d'aquests condicionants que assenyalava. Com s'havia de fer això? Doncs, fonamentalment, en 4 o 5 aspectes que són bàsics segons la proposta que fa Pricewaterhouse. La primera que s'insistia molt és això que ja he assenyalat, que és la polivalència dels periodistes. Oblidant-se que en bona mesura els periodistes que treballen a Televisió Valenciana, com a la majoria de televisions d'avui en dia públiques i per descomptat privades, ja ho són de polivalents. És a dir, la majoria dels periodistes de Televisió Valenciana són periodistes que saben perfectament no només documentar-se, preparar les imatges, produir una notícia, redactar-la, etc., sinó que, a més, saben ja també muntar-les i, per tant, preparar-la fins i tot perquè puguin ser admeses. Ara, és veritat que això, si a més es fa acompanyat en alguns casos d'operadors d'equips i, per tant, de muntadors i, a més, d'especialistes o realitzadors que també tenen cura de la qualitat de les imatges i també de la validesa de com s'han de muntar, doncs el resultat, evidentment, no és pas el mateix, comprensiblement. L'altre, com ja he assenyalat, és la qüestió d'allargar les notícies com siguin i, per tant, doncs, en fi, fer que algunes declaracions que de vegades només agafa una part doncs siguin tot totals, com es diu en l'argot televisiu, i, en conseqüència, doncs, pugui donar allò, en fi, per més, coses que a vegades tenen poc interès. En aquest sentit, òbviament, s'oblida que una notícia, la que marca la diferència respecte a si ha de tenir un minut i mig, o 2 o 3 minuts, és, en definitiva, la importància del tema en relació, en aquest cas, al context i al receptor, per descomptat, i les possibilitats, òbviament, d'ampliar aquesta notícia. I confonen, amb la qual per això deia que demostrava moltes vegades que semblava fet per becaris, diguem becaris de comunicació, en tot cas, per expressar que no siguessin d'altres especialitats, i no per professionals, pel fet que digui, escolti, una notícia en televisió, justament quan s'allarga, no vol dir estirar a partir que la declaració posis més estona o algun dels declarants, sinó que sovint el que es fa són despieces i, per tant, es fa diverses peces justament perquè tingui molt més interès, com fan una mica els periòdics també, que a partir d'un tema que potser té 2 planes, no són 2 planes seguides sense res, sinó que està muntat a partir de diverses peces. La qual cosa vol dir que necessites més temps, necessites, per descomptat, també més redactors i necessites també un procés d'elaboració una mica més lent.
Un tercer aspecte era omplir els informatius amb peces ja preparades, o sigui, coses cuinades d'un dia per l'altre o a vegades d'una setmana per l'altra. Per tant, aquelles notícies que no són notícies, perquè no tenen cap mena d'actualitat, però que poden ser temes relativament interessants. Coses que tenen un cert sentit en un magazín, per exemple, d'informatius del matí o de la vesprada, però que no tenen cap sentit en un informatiu ni en una privada i encara molt menys en una pública, que se suposa que han de ser notícies no només del dia, sinó d'importants. Per tant, en fi, això de tenir coses cuinades que vas ficant per omplir, allò com si fossin de farcit o de relleno, comprendran que no funciona en absolut. Un quart aspecte era que havia que reduir la preparació de la faena o de la tasca dels periodistes. I, per tant, deia, en fi, els periodistes no tenen per què perdre tant de temps documentant-se. La primera cosa que s'ha de fer és suprimint documentació. Per tant, ja no hauran d'anar a documentació perquè convençuts que avui en dia tota la documentació entres a Google i ho tens tot. Per tant, es carregaven, òbviament, els serveis de documentació. Tampoc feia falta seleccionar masses imatges perquè, evidentment, no hi ha temps i, a més, les imatges, si òbviament s'han d'estirar, doncs no vinguis amb masses precisions de tallarem aquesta seqüència i posarem aquest altre, posarem aquest frame o l'altre. No, tot això, òbviament, sobrava. Contrastar dades, tampoc es perd massa de temps. És lògic, com ells treballaven i han treballat moltes vegades, si més no, els editors, en aquest cas posats a dit per al Partit Popular, amb el fet que res de contrastar segons quines informacions, perquè venen ja cuinades des d'algunes conselleries, per tant, no hi ha res que contrastar ni perdre el temps i molt menys trucar ni parlar amb l'oposició. Igualment, doncs, tampoc fa falta moltes vegades complementar-la amb un gràfic o amb una infografia en absolut, perquè tot això és perdre el temps i perquè necessitaries altres tècnics o altres operadors i no convé. Per tant, el que es tracta és que el periodista, doncs, en fi, tiri d'allò que té, d'allò que rep, moltes vegades ja cuinat i, en conseqüència, amb molt menys poc temps poden donar un resultat. Per tant, gairebé era un informe quasi ofensiu des d'un punt de vista tècnic, des d'un punt de vista professional. I, finalment, l'aprofitament i reciclatge de temes d'uns a uns altres informatius, com abans assenyalava, la qual cosa comprendran que el resultat era d'una pèrdua de qualitat extraordinària. En el cas de la ràdio encara era pitjor. La ràdio era concebuda com una cosa que ha de funcionar dins d'un edifici i que pràcticament els redactors no han d'eixir per res. La ràdio, deien ells, es fa fonamentalment en dues coses. Amb telèfon i, per altra banda, amb àudios que t'han de subministrar. O bé, en fi, algunes empreses externes, les agències i, per descomptat, les conselleries, direccions generals, etc., que ja et passaran. I, finalment, contemplaven una possibilitat extraordinària, i és que els àudios que fessin servir Televisió Valenciana servissin per la ràdio, la qual cosa és, ja torno a repetir dels becaris, ja gairebé no sap si és un insult o que, en fi, els que feien fer de l'informe no tenen ni punyetera idea de com funciona la ràdio. En tot cas, tenint en compte que té menys dificultats la instantaneïtat en ràdio que en televisió, perquè evidentment no necessita imatges, el procés, si més no, si tant volien allò ser competents, hauria de ser al revés, que alguns àudios de ràdio poguessin servir en alguns casos per alguns àudios de televisió, però no al revés. Per tant, donaven per fet que els periodistes no havien d'eixir per res dels estudis. També, a més, es contemplava que no tenien per què haver productors de ràdio, la qual cosa vol dir que no es contemplava res de preparació ni d'entrevistes, ni de treballs, ni de reportatges, tot s'havia de fer dins de l'estudi, i només es contemplava algun productor amb els programes esportius que se suposava que, en fi, eren programes més complicats en alguns casos, més llargs, que havia una certa preparació. Amb tot, però, també els esports quedaven reduïts i, per tant, semblava no tenir-se en compte que gairebé el 30% dels informatius i de la programació de Ràdio 9 és una programació fonamentalment d'esports i no es considerava tampoc que el 54% dels caps de setmana fonamentalment és a partir dels esports. Els esports contemplaven que es podien fer fonamentalment només pensaven en una cosa, que era el futbol i poca cosa més. Per tant, res de perdre el temps amb altres esports
que es consideraven minoritaris i, en fi, i lo de la pilota valenciana això ja ara li sonava com de xiste, perquè ni ho esmenten. Conseqüentment, volia dir que calia només cobrir el València i el Villarreal, que eren els equips de primera, o que, en fi, consideraven que serien els que podien estar en primera. Per tant, a l'Hèrcules ja donaven per descomptat que sempre es mantindria a segona, amb 2 redactors i, com a molt, un productor, i insinuaven la possibilitat que això s'arribés a un acord amb les entitats, en aquest cas futbolístiques, perquè posessin algunes coses que permetés allò menys treballadors o menys redactors. Vaja, en síntesi, en fi, és un panorama d'una de precisió a tots els nivells. Per tant, podríem concloure que, en primer lloc, el que es pretenia amb aquest informe, i evidentment ho he fet d'una manera molt sintètica perquè no em vull allargar més del temps que òbviament tenim i que han d'intervenir altres companys, és la devaluació absoluta de Ràdio Televisió Valenciana i, per tant, des d'un punt de vista de la qualitat dels informatius i de la seva tasca com a servei públic, pràcticament deixar-la gairebé a zero. Devaluació amb professionals, devaluació amb equips i infraestructures, devaluació amb emissores, perquè consideraven que, evidentment, hi havia masses emissores, que, en tot cas, tenia que existir Canal 9 i a tot estirar una mica el 924, però tampoc estava clar. I, per descomptat, algunes noves que s'havien creat, tot això havia de desaparèixer. Devaluació en programes, molt menys programes, de menys qualitat, i pel que fa als informatius, doncs una cosa quasi bé residual. I, per descomptat, també devaluació amb la llengua i en la cultura. La qual cosa vol dir que s'anava clarament a fer-la incompetent, perquè fent-la incompetent volia dir afavorir a les privades, justament, que és l'aposta. D'altra banda, deixar sense mitjans públics a l'oposició davant de la possibilitat d'un possible canvi de govern amb les eleccions del 2015. I, en conseqüència, que una vegada es produís el supòsit que, òbviament, es trenqués la majoria del Partit Popular, com totes les enquestes estan dient darrerament, doncs el govern que substituís el Partit Popular es trobaria sense els mitjans públics, sense unes infraestructures, etc. Cosa que, evidentment, en fi, és el que sembla ser que pot passar un cop hi ha hagut el tancament ja definitiu de Ràdio Televisió Valenciana. Per tant, cal pensar, i nosaltres arribàvem a una certa conclusió abans que finalment passés el que ha passat, és que tot aquest informe donava moltes possibilitats a que finalment el Tribunal Superior de Justícia de la Comunitat Valenciana acabés carregant-se a l'ERO, com així ha estat. Per tant, donava la raó que una proposta com la que es feia tenia totes les possibilitats, evidentment, que no fos acceptada. A partir d'aquí cabrien diverses hipòtesis de cap a on va i qui es beneficia i qui es perjudica. Algunes estan molt clares i d'altres, sens dubtes, no són menors. Entre d'altres, això pot ser el principi, com s'ha dit, que també afecta altres televisions públiques de l'estat espanyol, com podria ser Telemadrid o com podria ser la televisió de Castella-La Manxa, però no només això. És a dir, també sembla ser que a darrere hi ha una operació clarament de devaluar tot el tema de la cultura de la llengua valenciana estricta, perquè, evidentment, si un cop els xiquets i les xiquetes han sortit de l'escola hagin fet la línia en valencià, millor, i si no l'han fet, doncs, òbviament, pitjor, no trobar-se amb uns mitjans que, evidentment, tenen en compte tot el tema de la llengua i la cultura, vol dir condemnar definitivament aquesta comunitat a ser, en fi, una comunitat de segona o de tercera, com moltes vegades sembla que és el que vol el Partit Popular. Res més i moltes gràcies. Bueno, agradecer, darle las gracias a los profesores Gómez Montpart y Martínez Gallego por la interesante ponencia que han realizado. Agradecerles el análisis crítico que han realizado en los últimos años sobre un documento clave para entender el ERE, Radio Televisión Valenciana, para entender los nuevos modelos de medio de comunicación público que se intenta imponer. También por profundizar en las consecuencias profesionales, las consecuencias periodísticas para la calidad periodística y, finalmente, para entender el final abrupto que ha tenido Radio Televisión Valenciana.
Disponemos ahora de unos minutos para plantear preguntas, cuestiones, comentarios a los dos ponentes. Cuando queráis. ¿Alguna pregunta? ¿Algún comentario? Jo volia preguntar-vos si cabria cap possibilitat de que l'oposició plantejara una denúncia penal contra Pricewaterhouse i les consultores que han fet els diferents informes i que hem vist que han sigut fallits i que estaven un poc al dictat de lo que marcava el Consell, si això seria possible, per poc de rigor que ha hagut en la confecció dels informes, que al final s'ha demostrat que eren uns informes dictats des del Consell i a l'interès del Consell. Cabria cap possibilitat? Bé, després de donar-li moltes voltes a aquesta qüestió que acabes de plantejar, Sergi, jo sincerament penso, i crec que ho compartim amb Josep Lluís Gómez Montpart, que la denúncia no hauria d'anar contra PricewaterhouseCoopers, tot i la debilitat absolutament palesa de l'informe, com pense que ha quedat evidenciat. Hem dit al llarg de la nostra intervenció que no hi ha un informe, que hi ha dos informes de PricewaterhouseCoopers, un conegut per el comitè d'empresa, tard però conegut pel comitè d'empresa, i un altre absolutament desconegut pel comitè d'empresa. És a dir, PricewaterhouseCoopers va fer l'informe amb les dades que li donaren i en l'inici, en la introducció de l'informe, diu, no ho he dit, no he donat la frase literal, però diu literalment que s'eximix, s'autoeximix de qualsevol responsabilitat, ho diu explícitament, amb la qual cosa la responsabilitat penal no pot recaure sobre un informe que s'autoeximix. Caldria que recaiguera sobre les autoritats que encomanen aquest informe, però no només l'encomanen, sinó que donen la informació per a que l'informe s'elabore. Això sí, conegut el que hem conegut a partir de la publicació del Temps, del 3 de desembre, on diu que hi ha un segon informe, que aquest segon informe és molt més ample que el que nosaltres coneixerem, que el que va conèixer el comitè d'empresa, jo penso que ja està tardant la demanda penal. Ja està tardant, és a dir, per ocultació flagrant. La pròpia sentència ja parla malament de l'ocultació de l'informe conegut, però diu, bueno, jurídicament no podem extraure massa conseqüències probatòries respecte a la nul·litat de l'ERO, i són altres qüestions les que fa servir. Però atenció, és que ara tenim damunt la taula una gran novetat que jurídicament o judicialment podria tindre un gran recorregut, que és l'existència d'un informe amagat, ocult a les parts en una negociació. N'hi ha una legislació laboral en aquest país. Malgrat la reforma laboral, la darrera reforma laboral del Partit Popular en el govern, hi ha que recordar que n'hi ha un estatut dels treballadors a Espanya, que de vegades s'oblidem d'ell. I l'Estatut dels Treballadors efectivament diu, també me l'he mirat, diu que a banda dels 30 dies hàbils per a la negociació d'un expedient de regulació d'ocupació, hi ha també l'obligació de posar damunt la taula per les parts de la informació, en aquest cas dels informes que tècnicament justifiquen l'acomiadament, siga pel que siga. Això, òbviament, no es va fer, i no es va fer de manera, en fi, ocultant, amagant. Això és totalment denunciable. Hola, yo quería preguntarles si creen que el ERE fallido es causa de pura ineptitud o que realmente había una estrategia detrás para que Radio Televisión Valenciana acabara como ha acabado, cerrando. Pues la verdad es que da la impresión que puede ser una estrategia combinada y cada vez se sospecha más de que esto podía favorecer, como finalmente ha pasado, la resolución del Tribunal Superior de Justicia de la Comunidad Valenciana. Y esto nos lleva a pensar de que esta no es una estrategia, obviamente, solo del Partido Popular Valenciano, sino que sin duda es una estrategia general del Partido Popular a escala nacional.
y que consecuentemente se búsqueda, en algunos casos donde lo controlan, ir devaluando la televisión de manera que, en fin, la televisión pública parezca y la radio que no tiene ningún sentido, que es una cosa absolutamente gratuita y que, por tanto, además cuesta mucho dinero y no vale la pena, y favoreciendo, una vez más, en fin, a las radios y televisiones privadas. Si encima, además, se la vacían de sus contenidos, de sus posibilidades y su potencialidad, el resultado es que, en fin, al final, como ya pasó con Radio Televisión Valenciana, su audiencia era tan residual, pues no vale la pena mantenerla porque encima cuesta mucho. Y, por tanto, todo esto favorece. Por tanto, en la política del Partido Popular, en fin, se lleva a cabo una estrategia que en el terreno de lo público es vaciarlo todo aquello que es posible. Se empieza por la radio y la televisión, por el hecho de que es el tercer bienestar público en una sociedad avanzada. Después ya han empezado, pero en fin, no van tan a saco aparentemente en el tema de la educación y un poco menos en el tema de la sanidad, aunque evidentemente también han empezado los recortes. Aquí les es mucho más complicado, pero en la universidad está pasando lo mismo, porque en el caso valenciano es clarísimo la apuesta por favorecer, ayudar, ceder terrenos públicos y encima dar subvenciones a las universidades privadas valencianas y, por tanto, ir recortando todo lo que son presupuestos a las públicas. En consecuencia, queda clarísimo que esto es una estrategia del Partido Popular que va bastante más allá de la radio y la televisión y que, finalmente, en fin, si encima se consigue hacer en una comunidad donde tiene también una lengua propia, pues mucho mejor, porque quiere decir que las que no tienen lengua propia será mucho más fácil ventilárselo como es el fin, obviamente, parece ser del Partido Popular. Y, en la medida posible, dejar que en los próximos años prácticamente o no queden o sea una cosa residual. O, como también se ha hecho con el caso de Televisión Española, pero vamos, esto lo explicará mucho mejor, o lo explicó ya el profesor Enrique Bustamante, el tema de la publicidad en Televisión Española. Si recortamos uno de los ingresos, cada vez tenemos que hacer cosas peores, con menos medios, con más dificultad, en beneficio, una vez más, del mundo privado, de las emisiones y de radio y televisión privadas. Buen día. El informe sobre Telemadrid también es un informe de Pricewaterhouse y es un informe que también està amagat, no? Que el comitè d'empresa no ha tingut accés a aquest informe. Sembla que hi ha una estratègia mínimament estatual per a ir al cap de les televisions autonòmiques, no? Es que se oye mal y no te mantens más a ver la pregunta. Perdón, si pots repetir perquè... Que l'informe sobre Telemadrid también es un informe de Pricewaterhouse y que también el comité de empresa no ha tenido acceso a este informe. Sí, pues, por favor, échese a temblar. No, básicamente porque nunca sabrás si se trata del informe el que finalmente acceda, el informe al que finalmente acceda el comité de empresa. Puede suceder lo mismo que ha sucedido aquí en la Comunidad Valenciana, es decir, que no sea el informe original, que sea un informe sometido a un proceso anoréxico, es decir, de adelgazamiento y de qué manera, ¿no? Donde aquello que el comité de empresa debería conocer, pues no es en realidad conocido, ¿no? Y los datos son muy superficiales y donde las magnitudes, digamos, fundamentales no se conocen. Por ejemplo, en el informe que nosotros manejamos, se habla, la palabra talismán es externalización. Sin embargo, no hay en ningún momento un análisis del coste. Obviamente sería un análisis a futuro, un análisis valorativo del coste de esa externalización. Claro, este dato es fundamental. Es decir, ¿cómo sabemos si la televisión valenciana está produciendo una serie de costes superficiales, superfluos, si no los comparamos con los costes potenciales del servicio externalizado? Si no se hace esa resta, es imposible dar una opinión objetiva sobre
el despido de 1.200 trabajadores. Absolutamente imposible. Y eso no está en el informe. A mí es algo que me tiene todavía asombrado. La pregunta que te Diga, hago diga. es porque te estoy escuchando y veo que el proceso en Telemadrid es exactamente el mismo. Además, las palabras del presidente de la comunidad, señor González, son exactamente las mismas que ha hecho Fabra. Y además, la sentencia judicial es prácticamente la misma sobre el ERE planteado por Telemadrid. Entonces, lo que te preguntaba era, si estamos frente a una estrategia de ámbito español para desarrollarla en diversas comunidades autónomas. Sí, una cosa que hay que señalar es que en el primer informe que hasta hace poco no se conocían de PricewaterhouseCoopers de Radiotelevisión Valenciana, eran 2 volúmenes. Un primer volumen, lógicamente, era un análisis de la situación real de aquella radiotelevisión. Porque, claro, es imposible hacer una propuesta de modificación, de cambio o alternativa, aunque sea con el objetivo fundamentalmente de reducir costos a base de echar mucha gente a la calle, si previamente no explicas aquello, en fin, cómo funcionan las cosas, qué se gasta, en qué se gasta, cómo se gasta, qué responsabilidades o no hay. Por tanto, esta primera parte, en el segundo informe, desaparece absolutamente. Y ya simplemente se va a qué hay que hacer, incluso señalando algunas cosas un tanto diferentes del primero y el segundo. Por tanto, eso quiere decir que no sé si es este informe, el primero que se hace, es anterior al de Madrid o no, pero sí que coincide con lo que usted está, en fin, también asegurando o insinuando, que sí hay detrás una estrategia común. Y la impresión que tenemos es que, por supuesto, sí hay una estrategia común. Por tanto, primero, una estrategia común que, por otro lado, va acompañada, y esto no está en los informes, de una campaña contra las televisiones públicas en las que participan de buen grado muchos medios privados de prensa, entre otras cosas porque tienen intereses clarísimamente. Solo hay que ver cómo informa, por ejemplo, El País, cómo informa El Mundo, cómo informa ABC, cómo informa La Vanguardia, etcétera, etcétera, y, por tanto, cómo, en definitiva, contribuyen a crear un estado de opinión desfavorable a los medios públicos porque no son rentables, porque son muy costosos, porque no tienen sentido, etcétera, etcétera. Y que solo en aquellas comunidades que se contempla una lengua propia tendría algún sentido, pero, en fin, esto vamos a dejarlo reducido al mínimo y, además, que sea tan mínimo y tan poco sustancioso que muchas veces no valga la pena ni verlo, que es lo que se pretendía en el caso, vamos, de Televisión Valenciana. Y en el caso de Madrid me parece que es exactamente lo mismo y en Castilla-La Mancha lo mismo, y me temo que van a seguir en las otras, al menos en las otras donde puedan meter mano el Partido Popular. Probablemente no lo va a tener tan fácil, ni mucho menos en el caso de Cataluña, por la sencilla razón de que son un partido relativamente menor, tampoco en el País Vasco, pero, en fin, en Galicia también puede pasar absolutamente lo mismo y me temo que irán a lo mismo, prácticamente. Bueno, pues hasta aquí la primera ponencia de la... no hay ningún problema. Acabe. Adelante, adelante. Bueno, primer lloc, felicitar-vos per la magnífica intervenció i exposició que heu fet. I seguint un poc en la línia que heu dit, jo crec que a banda d'esta hipòtesi, que és un poc la hipòtesi de la recentralització i de tota l'estratègia, diguem, política d'aprimar l'estat del benestar, serveis públics i demés, no sé, jo contrastaria, jo crec que podria ser inclús complementària, no? La hipòtesi que també s'ha formulat, potser des d'interessos del propi Partit Popular, no? De que és una qüestió més personal de la conjuntura política, la feblesa política del president Fabra, no? I jo estant d'acord en que la Comunitat Valenciana és un poc la prova pilot, no, del que volen fer en les televisions autonòmiques, també crec que la conjuntura política valenciana específicament, i aquesta feblesa, que potser no és només de Fabra, sinó també del deute, de més, no, ha contribuït almenys a aquesta forma abrupta, no, que té que veure en el tancament. No? És a dir, heu exposat els processos previs i, evidentment, hi ha un pla, no? Però crec que s'hem sobtat tots també de la forma tan abrupta en què va ocórrer i no sé fins a quin punt valoreu aquesta hipòtesi, no, del paper de Fabra i d'una decisió de dir aquí estoy yo i... Bé,
Professor Bas sap perfectament que com a científics socials l'evidència empírica que tenim és la que tenim i la resta són hipòtesi. A les preguntes que se'ns formulen així no podem anar més lluny, entre altres coses, perquè no tenim la documentació que caldria damunt la taula. Aquesta documentació segurament estarà en els arxius de Canal 9, de Radio Televisió Valenciana. Vostès saben que ara n'hi ha una batalla plantejada per el rescat d'aquests arxius, i també estaran en els arxius de la pròpia administració pública valenciana, és a dir, de presidència o, en fi, els arxius de la Generalitat Valenciana. El dia que es puga, no sé si d'ací 50 anys, però el dia que es puga accedir a d'ells tindrem la informació completa i, a més de fer hipòtesi, podrem efectivament treballar amb un altre material empíricament fundat. Fins a arribar ahí, valorem totes les hipòtesis. Diguem-ne que una eixida extemporània de Fabra, per acurtar el que tu, amic Juanjo, has dit, no ens sembla excessivament plausible, però no la descartem. I no ens sembla excessivament plausible perquè, clar, estem parlant del tancament d'una televisió, d'una radiotelevisió pública, amb un muntant impressionant des del punt de vista econòmic, però també de la utilitat política. Jo no seré qui diga sí que gràcies a la radiotelevisió valenciana el Partit Popular porta, quantes? 4, 5 legislatures guanyant eleccions. No ho diré, seria una fal·làcia i una estupidesa segurament per la meva banda, però tots sabem que ajudar ha ajudat, i molt. Per tant, aquesta màquina de propaganda, no anem a ser, en fi, cautes en excés en les paraules, acaba de ser tancada. La qüestió de l'audiència no em val massa, perquè l'audiència, com he explicat, és remuntable. N'hi ha autonòmiques que tenen índexs d'audiència que estan bé dins de la nova competència introduïda per l'eixamplament de les TDTs. Per tant, jo més bé apostaria per una directriu de Madrid. Sincerament, vaig a parlar com a ciutadà, a banda de com a científic social, jo no crec en teories conspiratives, però a Montoro el veig. I el veig per una raó ben simple, perquè és el guardià, valga l'expressió, del dèficit públic. I com que és el guardià del dèficit públic i la més intervinguda de totes les autonomies espanyoles, que és una cosa que l'opinió pública valenciana segurament no sap perquè Canal 9 no li l'ha explicat, però la més intervinguda, 3 vegades intervinguda, perquè hi havia que pagar una sèrie de crèdits al Deutsche Bank que no es podien pagar i va haver d'intervenir l'estat central, 3 vegades intervinguda, és això que anomenem la Comunitat Valenciana. Però, clar, en ús d'aquesta, diguem, capacitat de l'Estat de demanar duot des, de demanar alguna cosa a canvi d'alguna altra cosa, jo t'he salvat, t'he rescatat 3 vegades, però ara eres tu qui em serveixes de conillet d'Índies, de cobaya, per a veure com anem tancant televisions públiques a Espanya, com anem eliminant serveis públics, perquè a mi m'agrada també, com ha dit Josep Lluís, posar-ho en aquesta tessitura, com anem eliminant serveis públics, perquè no estem parlant només de televisió, encara que el que ens congrega en aquest congrés, òbviament, és la qüestió comunicativa, la qüestió de la radiotelevisió, però estem parlant de l'estat del benestar, és a dir, hi ha que donar-li un enfocament fins i tot superior. Per tant, per resumir, no ho descarte, però no seria la meva primera o la nostra primera hipòtesi. Ahora sí, damos por concluida la primera ponencia de la jornada. Acumulamos un pequeño retraso, aparte de agradecer a los ponentes su interesante intervención. Acumulamos un pequeño retraso, tenemos ahora la pausa café y os emplazamos a la siguiente mesa redonda a las 12 menos 20, si sois tan amables, para intentar ajustar los tiempos y no acumular más retraso. Muchas gracias y nos vemos en 20 minutos.